Aquest cap de setmana s'ha celebrat a l'Hotel Guitar Monterrey de Lloret de Mar el primer fòrum Excel·lència per a directius i joves amb talent. A la llista de ponents, els participants hi han pogut trobar premis Nobel, expresidents i exministres d'arreu del món, assessors de comunicació de la Casa Blanca i fins i tot l'astronauta de la NASA, Donald Pettit. El que es pretén és posar a l'abast dels joves emprenedors l'experiència i les vivències de personalitats mundials de primera línia i sobretot crear un bon clima d'entesa i treball que vagi més enllà de les conferències. El objetivo fundamental es reunir a un grupo de jóvenes con un grupo de personas que ya han alcanzado el máximo en su nivel profesional. Esos jóvenes son jóvenes que están entre los 20 y los 40 años, son emprendedores, son jóvenes empresarios, son científicos. Hay una mezcla y un mix de ellos que realmente la idea fundamental era que pudieran tener la oportunidad a través del conocimiento y del contacto intenso durante este día y medio con las personalidades que están, pues poder crecer en su carrera profesional y poder dar un salto cualitativo en la misma. Un dels objectius que persegueix també la jornada és posar a l'abast la possibilitat als empresaris de compartir idees i projectes, ja sigui entre ells o bé contrastar-los i comentar-los amb els conferenciants, sense cap mena de protocol, amb un contacte directe. Els temes que s'han treballat al llarg del fòrum han sigut de tot tipus, econòmics, socials i mediambientals. Las sesiones que hemos tenido esta tarde del cambio climático o de salud ahora mismo lo que pretenden es mostrar una variedad amplia de hacia dónde va el mundo en determinados aspectos. Y mañana, por ejemplo, pues tendremos un sacerdote, el padre Ignacio Doñoro, que básicamente lo que está haciendo es una labor de ayuda humanitaria a niños desvalidos en el Amazonas. Él está salvando a niños que los estaban usando para trabajo esclavo o para tráfico de órganos. Entonces está rescatando a esos niños y los está ayudando a vivir, les está dando nombre, les está registrando y de paso está sufriendo las consecuencias de las mafias que están intentando acabar con esa ayuda que le está haciendo. Entonces pensamos que este era un foro importante para que él pudiera poner voz y cara ante esos niños que él está ayudando. La població de Lloret de Mar, a més no ha quedat al marge d'aquest fòrum perquè més de 400 nois i noies van poder participar en una de les xerrades que es va oferir dins el cicle l'astronauta Donald Pettit. Una cosa que sí queríamos hacer era aprovechar que los jóvenes de Lloret pudieran tener la oportunidad de disfrutar de algo de lo que teníamos aquí. Y pensamos que lo que podía ser más cercano por interés y por curiosidad era el astronauta. Y como además él se brindó desde antes de salir para hacer esa labor pedagógica y además le encanta hacerla, pues entonces por eso conseguimos reunir a 400 niños esta mañana en el Teatro de Lloret para que disfrutaran durante una hora. Además lo bombardearon a preguntas y realmente él vino encantado y disfrutó mucho de la experiencia. Economia i excel·lència, doncs, són alguns dels objectius de la jornada que s'ha celebrat a Lloret, però que també ha servit per presentar als empresaris i els ponents al territori gironí. El Teatre de Lloret tancarà la temporada el proper dia 12 de juny amb una actuació de tribut a la Trinca. En Francesc, en Jaume i en Xavier són de Canet i van engegar el grup per Pebrots amb el suport d'en Miquel Àngel Pasqual, el de la Barba de la Trinca. Actuaran al teatre el proper dia 12 de juny a les 9 del vespre fent un tribut al mític trio, també de Canet, i repassant també temes propis. Uns amics meus van decidir venir a casa meva un dia i dir-me que volien fer un grup. Jo vaig dir, mira, jo per una aventureta més, jo estic jubilat, fantàstic. I vàrem començar a fer cançons, les lletres les vaig fer jo, i a fer-les. La Trinca va ser un dels fenòmens musicals i escenogràfics més populars dels anys 70 i primers dels 80 als Països Catalans. La seva proposta artística es basava en la crítica social i política sempre amb humor. L'espectacle del grup per Pebrots recull aquell esperit festiu del trio de Canet. L'espectacle té, diríem que un to molt semblant als dels espectacles de la Trinca. Vull dir, perquè això encara és viu. O sigui, que encara hem de protestar dels milions de coses que ens passen com a persones, com a país i com a humanitat. Vull dir, és que no hi ha dret, carai. Divendres 12 de juny a les 9 del vespre, per Pebrots, tribut a la Trinca al Teatre de Lloret de Mar. Les entrades al web del teatre, teatredelacostabravasud.cat. Cristangaré, Cristangaré, a tot Porquet li arribarà el seu Sant Martí. Cristangaré, qui et va parir, a la presó et portarem un fil a barquí. La sala d'actes de l'Ajuntament de Lloret de Mar va acollir divendres 29 de maig la festa de cloenda del projecte Rossinyol. Aquesta iniciativa promou l'arrelament i la integració a la ciutat de l'alumnat nouvingut dels centres educatius.
A través d'un estudiant universitari resident a Lloret o Rodalies, que ha fet de mentor, els nois i noies han realitzat diferents activitats culturals i lúdiques i han visitat els llocs més emblemàtics de la zona. És un projecte en col·laboració amb la Universitat de Girona, que el que es tracta és que les parelles que es formen, amb alumnes de Lloret i els mentors de la Universitat de Girona, puguin treballar durant tot el curs diferents objectius. La llengua catalana i l'arrelament al poble, bàsicament, és el que més treballen. Són alumnes nouvinguts, la majoria, que els hi costa el català i que poder no tenen un arrelament al poble com nosaltres voldríem. Llavors, la idea és que ells es sentin integrats en el municipi. El projecte Rossinyol es porta a terme en diferents ciutats de les comarques de Girona a través de la Universitat de Girona. A tota Europa hi ha experiències similars sota el títol de Nightingale. A Lloret de Mar, enguany se n'ha celebrat la 5a edició amb un total de 10 parelles d'universitaris i alumnes de l'Escola Pere Torrent i l'Institut Rocagrossa. Totes elles han realitzat un blog en el que han anat explicant les seves experiències i activitats, com per exemple visitar el Museu del Mar, participar a la festa de Carnaval, una ruta per les platges, al cine... És el cas de la Hussan i la Laura. Jo m'hi vaig apuntar que a través de la universitat ens va arribar un correu amb la informació que ens explicava tot aquest projecte, jo no l'havia escoltat mai abans, i ho vaig llegir i em va agradar molt. Al principi vaig pensar que era una gran idea, perquè sempre he viscut a Lloret, i sabia tot el que comportava. Jo vaig estudiar al Pere Torrent, com ella, i coneixia molts nens que havien arribat nous. I llavors vaig pensar que potser era una bona idea i que podies compartir experiències, i ha sigut així. A mi m'ha agradat molt el projecte. I a mi em va dir el meu professor Josep, i a mi em va agradar, em va explicar que va ser molts jocs i jo vaig pensar que podria anar en molts jocs. I també m'ha agradat molt la meva monitora. A banda de fomentar la integració social, cultural i lingüística dels alumnes, els mentors i mentores universitaris són també un bon exemple d'esforç per continuar els estudis després de l'escolarització obligatòria. El darrer cap de setmana de maig, l'Aula Municipal de Teatre de Lloret de Mar va posar el punt i final al curs 2014-2015. Com ja és costum, ho va fer en diferents representacions preparades pels membres de cada grup. Actualment, l'Aula de Teatre compta amb gairebé 200 alumnes entre infantils, juvenils i adults. Treballem coses molt diferents, lògicament, depèn de l'edat i del curs dels nanos. Sempre intenta seguir una línia una mica pedagògica, tot i que és complicat i potser de cara al futur és el que hauríem de millorar, aquesta línia pedagògica, no? Però com que comencem amb nanos molt petits, des de P4 fins a batxillerat, com dic, comences amb coses més de joc i de desinhibició, treure vergonyes, i sobretot jugant molt, fent teatre, convertir-te en coses, començar anant a poc a treballar emocions, a treballar estats emocionals. Els grups d'adults van oferir 2 obres representades divendres i dissabte al Teatre Municipal. D'una banda, En nom de la llibertat, un recull fet per Albert Montaner a partir de textos relacionats amb la Segona Guerra Mundial, com El diari d'Anna Frank o El gran dictador. De l'altra, Medea, una adaptació del text clàssic d'Eurípides dirigida per Paco Moreno i Cristina Catalán. Pel que fa als grups juvenils i infantils, la cloenda del curs es va celebrar diumenge en diferents sessions de matí i tarda. L'objectiu final sempre és poder-les ensenyar a l'escenari, que és el que ens agrada a tots els actors, no? A part de treballar durant tot un any aquestes coses que al principi poden semblar més avorrides i així, però a poc vas construint fins que ja t'has d'enfrontar amb l'objectiu final, que és el gran públic, i a veure quina és la resposta que te dona el seu espectacle. Pensamos demasiado, sentimos muy poco. Començar donant classes al Casal de l'Obrera. Allà, lògicament, era més complicat perquè només tens un espai, ens havíem d'anar repartint molt entre horaris, una cosa i l'altra, i vam començar el primer any, d'això ja fa, no sé si 9 o 10 anys potser, i potser eren 30 nanos, si arribava, que ja està molt bé, no? Vam anar creixent, els nanos s'ho van dient uns als altres, la cosa va creixent, agrada molt, està funcionant, ens construeixen aquesta instal·lació, tenim 3 aules d'assaig i la cosa ha anat evolucionant, ara arribem a tenir
de nanos fent teatre des de P4 fins a batxillerat, doncs uns 130 alumnes, que és una passada, no? Van obligar el pare a abandonar el negoci. Jo ja no podia anar a cap escola holandesa. Havíem de dur estrelles de David grogues cosides a la roba. Lògicament, si comptes entre alumnes infantils i adults i tal, són més de 150. Al final, què acabaríem? Que aquí a Lloret hi hauria més actors que espectadors. Això tampoc podria ser bo, no? I un dels grans objectius és això, que la gent s'acostumi a consumir no només teatre, sinó cultura en general. La cluenda de l'aula va mostrar un cop més l'èxit tant de participació com de resposta per part del públic d'aquesta iniciativa de formació teatral. Aquest 2015 la campanya turística de Lloret de Mar proposa una vivència personal per promoure la població. Sota l'eslògan Lloret com a mi m'agrada, la campanya pretén captar el turisme de proximitat i és un complement al Viu Lloret de la temporada passada. Així, si el 2014 es convidava a visitants que havien deixat un comentari negatiu de Lloret a les xarxes socials per canviar el concepte sobre la població, aquest 2015 es fa un convit a viure'l en primera persona. Si bé l'any passat es va fer una campanya basada en crítiques reals d'usuaris a xarxes socials, que es volia fer aquesta campanya basada en una resposta social vinculada a això a la reputació online. Aquest any volíem continuar amb una campanya autèntica, basada en aquest cas també en protagonistes reals, però en aquest cas no basada en crítiques, sinó basada en protagonistes locals, amb gent de Lloret que ha volgut donar el seu testimoni de què és allò que li agrada de Lloret de Mar, no? I d'aquí que la campanya és el Lloret com a mi m'agrada. En total, una trentena de veïns de Lloret o gent que hi té molta relació es van presentar per fer les proves, per ser escollits i protagonitzar els anuncis, ja sigui per participar als spots o bé a través de les selfies que il·lustren els seus llocs preferits de Lloret. I si veus els vídeos, doncs hi ha des de molt tema del nostre gran atractiu, que és la nostra platja, no? Tots han destacat que el que els agrada són la bellesa de les nostres platges, però també doncs, un ha ficat més l'accent en què fem nens, com és la família. Els joves han dit totes les possibilitats de practicar algun tipus d'activitat de turisme actiu, la parella gran doncs, també gaudint de la gastronomia i dels seus llocs preferits de patrimoni cultural, com els jardins, o en aquest cas també prendre un cafetó allà al costat de Sant Romà. La campanya busca el públic de proximitat, és així que s'ha centrat en la rodalia de Barcelona, arreu del Principat i també al sud de l'estat francès. Aquesta campanya té un component audiovisual d'espot publicitari amb televisió, però també té tota una vessant digital, no? Que és la que estem començant ara, des de passar també el que són els vídeos per diferents suports digitals, i també hi ha tota una campanya digital amb el que són banners, amb diferents mitjans de comunicació i portals com pot ser xarxa social, Facebook, etc. Llavors, tot just ara està començant la segona fase amb suports digitals i esperem tenir resultats un cop finalitzi. Aquesta campanya, amb una aposta clara per les xarxes, es suma a altres accions de comunicació com el Congrés de Bloguers de Viatge, TIBEX, que va tenir lloc el mes passat i que va reunir més de 600 bloguers provinents de 39 països diferents. No, es por trabajar. Otro fin de semana aquí. ¿Qué hacéis el fin de semana que viene?